Molt bones. Bones. Dieu, què necessiteu? Veníem a buscar unes estovalles de quadrets. De quadret. Quadret vermell, de 1x1 o de 3x3? La de 3 és molt gran. La de 3 i la de 1. Qui és l'últim? Sí. Som comerç autèntic. Som comerç, som comunitat. Som tradició i modernitat. Som qualitat. I amb essència. Som així. Valls som comerç. De sempre i per sempre. Valls? Som comerç. Ets l'últim? Sí. No ens hem vist, no? Encara avui? No. Primer cop que et veig. Una bona senyal, no? Sí, haurem de fer alguna cosa. Home, què vols fer? Ei, bones! Montse, Jordi, com esteu? Què farem de bo? Mira, veníem a passar els calçots. Què fem de quart, de mig, de quilo? El que vulguis. Vinga, anem de quilo.